No és l'habilitat o la qualitat d'alguns per a cobrar diverses vegades per el mateix treball. El prefixe de repetició. Per exemple, la universitat repaga al seu pas d'èlit. Mi és l'avatar que fas per a jugar a la Wii. I fa rato que no sé ben bé com continuar. Sol deixaren al gerent dels sindicats per la modificació de la RLT del pas. La bufanda ja és un fet. Si et quedes fins al final, pues sabràs tot el que va passar al Consell de Govern i d'altra vegada torna al do. El que tinc jo per a fer sainets. Hola, soc Vicent Julià i tot i que no sóc una novícia que ha de cuidar els 7 fills d'un heroi de guerra austriac, avui vos vaig a fer el resum del Consell de Govern entre somriures i llàgrimes. Dis capçalera! En 3 anys que m'oposa a les retribucions addicionals per al pas que han ocupat càrrecs acadèmics. Com ho he contat en altres ocasions, vos deixo els links als 2 vídeos anteriors en la descripció i avui no ho faig massa llarg. En 2012, el primer que va fer el rector Mora va ser pagar-li la bufanda al pas que ocupaven algun càrrec acadèmic. Gerents, vicegerents, secretaris generals, directors d'àrea i subdirectors i secretaris de centres i departaments. El motiu? Pel greuge comparatiu que significaria que el PDI que ocupa aquests càrrecs sí que tinga una bufanda per això. I dic jo, si es per evitar greuges, per què no se li paga a aquest PDI la carrera professional, la productivitat Pegasus o la component compensatòria del complement de destí que cobra el pas? Vas més enllà, per què inclou els càrrecs de gerent o vicegerent que no poden ser ocupats per PDI? Amb aquest no hi ha un greuge, no? La realitat és que si llevem subdirectors i secretaris de centre i departament, on que sí que tenen un treball extra, als directors d'àrea que són caps de servei, al gerent, al vicegerent, al secretari general, se li paga un extra sense tindre cap funció o responsabilitat extra a les que té el seu lloc de treball habitual pel qual ja cobren. A més, aquest sou no està regulat en la llei de funció pública valenciana i per la qual cosa la interpretació que fa la universitat és, al meu parer, qüestionable. Però aquesta argumentació, que ja és repetida 3 anys consecutius, no té cap impacte en els membres del Consell de Govern, que a excepció de la meva companya Pau i de mi, aprovaren repartir enguany més de 66.000 euros a aquest pas d'èlit, on destaque que un anterior gerent va ser agraciat amb més de 10.000 euros. I mentre no tenim diners per a cobrar ni baixes ni vacants en consergeries, secretaries, biblioteques, esports, laboratori, personal informàtic, ni en pràcticament cap lloc de la universitat. Jo vaig qualificar d'indecent aquesta paga de suposada productivitat, però el rector em va deixar ben clar que no hi havia cap indecència. Qüestions de punt de vista, suposa. Hi ha que remuntar-se a molt temps enrere per trobar un rebuig tan unànime a una modificació de la RLT del pas per part de tots els sindicats. I què té de particular aquesta modificació que ha unit a totes les organitzacions sindicals? Doncs sobretot la manca de negociació. Després de 2 anys acolorint-li la cara al gerent per no parar de crear places de CAP, que proporcionalment ja en tenim més del doble que té la Universitat de València o la UGI, l'administració, doncs, ha canviat la forma de negociar. O millor dit, no negociarà tot allò que en la seva interpretació no afecte a les condicions de treball de la plantilla. Jo crec que la creació d'un nou lloc de treball de cap de servei d'assessorament a l'I+D+I i, per tant, la dotació pressupostària del mateix suposa no tindre diners per a cobrir vacants i, per tant, sí afecta les condicions de treball del personal que ha d'assumir el treball del lloc que no es cobreix. Però el rector diu que no. La justificació de per què ho pot fer així està en les normes del pressupost de l'any 2023, que diuen que el rector pot fer i desfer sense necessitat d'altre òrgan. I el gerent va dir que tots els consellers, menys jo, que menys mal que anava junt al pressupost de servei públic que jo sempre rebutge, ho van aprovar i que se l'hagueren llegit. També diu que hi ha voluntat negociadora, que es demostra perquè un diumenge a les 6 de la vesprada es van enviar un correu als sindicats amb una proposta d'acord de funcionament per a les meses de negociació. 2 coses. Ni hi ha dret a que el vicegerent tinga que treballar un diumenge per la vesprada en lloc d'anar-se'n al cinema, com jo recomane,
ni el problema és tindre un acord de funcionament. La qüestió és que així s'estalvien la crítica sindical per crear un nou servei inútil per apartar un cap de servei que ells consideren que no estava duent bé el seu servei i, de pas, dur-se un altre membre de la cuchipandi de la GVA per a ser cap de servei aquí. Vos recomano veure la intervenció completa del gerent en el vídeo que penja la Secretaria General allà per l'hora i 20 minuts de la sessió. I després me deixeu en els comentaris si penseu com jo que va ser un homenatge a Groucho Marx. A la fi, 4 vots en contra i la resta a favor. També es va aprovar la modificació de la RLT del PDI per unanimitat. I el gerent no entén la diferència entre aquesta modificació i la del PAS. Inclús insinua al meu parer que els sindicats podrien tindre interessos personals. Vas tindre que esperar-me al torn de govern de paraula per explicar-li que la diferència resideix en que les modificacions de la RLT del PDI només responen a la creació de places aprovades en la OPO. Les promocions que arrepleguen les disposicions transitòries de la LOSU, les amortitzacions per jubilacions o altres circumstàncies, o els canvis de dedicació sobrevinguts del professorat associat. Mentre les modificacions del PAS arrepleguen creació de places quasi sempre d'un nivell 24 superior en serveis de vegades absurdos, modificacions ad hoc de places per adaptar-se al perfil d'una persona que casualment acaba guanyant aquesta plaça i d'altres coses en les que és difícil estar d'acord. Però sembla que no tinc raó, perquè la majoria del Consell de Govern ratifica aquestes decisions. Encara que després es queixen de que no li cobreixen les places al seu centre o departament. I Capilla complís una de les seues promeses estreles. I el PDI ja no tindrà que estar any rere any esperant a que la Generalitat prorrogui els decrets ni amb el temor a que l'auditoria diga que una part no es pot cobrar. Com la LOSU, com ja vos vas contar en l'últim vídeo, permet a les universitats crear retribucions addicionals lligades a mèrits individuals sense la necessitat de que ningú les supervise o autoritze, doncs això han fet. I el Consell de Govern de matí i el Consell Social de vesprada han aprovat una normativa que regula les retribucions addicionals del PDI, que, bàsicament, són una transcripció idèntica de les que hem vingut cobrant des del 2002, amb la penosa excepció del 2019 i el 2020. De fet, i malgrat el meu vot a favor, hi ha una cosa que no m'agrada i que no hem solucionat. Per cobrar la productivitat de 2023 caldrà estar d'alta l'1 de gener del 2024. I així, no la cobrarà la gent que no hagi renovat el seu contracte o s'hagi jubilat o mort el 31 de desembre per dir una data, tot i que hagi produït tot l'any. Aquesta circumstància no es dona a la productivitat Pegasus del PAS, els quals cobrem la part proporcional de l'any que hem treballat amb independència de la situació en la que es trobem l'1 de gener. El rector va dir que és conscient i que ho arreglaran per al 2025. Així que la meva felicitació al PDI de la universitat per consolidar una part del seu sou que sempre ha estat en entredit i el meu reconeixement al rector i al seu equip per complir, almenys, una promesa electoral. So long, farewell, auf Wiedersehen, goodbye, li han dit a 30 places del grau de turisme del campus de Gandia. Doncs sí, a proposta de la pròpia Junta de Centre de l'Escola ha arribat un nou títol de turisme que substituirà l'actual i que sorprenentment s'impartirà a mitges amb la Florida Universitària, cedint-los 30 de les actuals 80 places de nou ingrés que la UPV pot oferir a hores d'ara. No entenc qui l'ha donat bé a la Florida en aquest soterrar, ni quins avantatges té l'aliança per a nosaltres, que per a ells sí que ho tinc molt clar. Abans del Consell de Govern vaig preguntar a prou gent del campus de Gandia, la majoria dels quals s'enteraven per mi del que havia aprovat la seva junta de centre. Altres persones no em van concretar cap benefici. Al Consell de Govern li vaig preguntar a la vicerectora Segarra, que em va contestar el que ella pensava que jo li havia preguntat i que sorprenentment no ho era. Però com no hi ha debat al Consell de Govern, sinó només interpel·lació i rèplica, doncs amb això em vaig quedar. Tant la meva companya Pau com jo votarem en contra d'aquest nou títol, que privatitza part de la nostra oferta acadèmica, però la resta van votar a favor. Un clau més per al taüt del campus de Gandia? Espere que no.
Destaque de la sessió que es va aprovar l'inici de l'estudi de viabilitat de 6 nous graus i 5 nous màsters, a més de la verificació d'un altre grau i un altre màster. La cara del vicerrector Jucano, pensant d'on anava de treure tant de professorat per a tanta titulació, sense diners, i amb el professorat amb la mosca darrere de l'orella, amb la nova, era un poema. Sense dubte, de totes aquestes titulacions, la que més va cridar l'atenció va ser el grau de dret, i és que sembla que donde las dan las toman i la UPB s'ha llançat a per els graus estrella de la UV. D'ací no res, tenim així medicina, ja ho veureu. Com sempre, es va tractar els temes rutinaris, com l'aprovació de l'acte anterior, l'adequació de comissions, compra d'accions de spin-off i adherir-nos a associacions. Anem a anomenar doctor honoris causa a Guy Bonsepi, un dissenyador molt prestigiós, i nomenaren a 2 companys professors ad honorem i a un altre emèrit. Per cert, que la modificació de la normativa dels nomenaments ad honorem que vam aprovar fa no res no està funcionant com es preveia i encara generen soroll al Consell de Govern. I una modificació de la normativa d'acreditació de coneixements de llengües estrangeres en els títols de grau. L'informe del rector tampoc va tindre moltes novetats. El rector s'ha reunit amb el president de la Generalitat i el conseller i la secretària autonòmica d'universitats que li han garantit mantenir el finançament de les universitats almenys en 2024. Que diuen que esperen que la VAP també estiga en 2024 plenament operativa per a substituir a l'ANECA i que les càtedres de les quals participa la Generalitat li venen tisores. També va informar de la reunió de la CRUE, que vol saber qui paga la festa de la LOSU, és a dir, qui ha de posar els diners en els quals es tradueixen algunes de les noves disposicions d'aquesta llei, com la rebaixa de les hores de docència. També estan preocupats per les incompatibilitats que afecten al professorat substitut, que com no és associat, no està excepcionalitzat en la llei d'incompatibilitats. Li han donat un altre premi a Avelino Corma, i ja van, així que l'enhorabona des d'ací. Després va parlar el vicerrector Montserrat dels rànquings, que hi ha que veure amb lo poc que li importen al rector i la quantitat de temps que dediquem. I després, el vicerrector Conejeros va estrenar amb l'informe molt detallat de la matrícula consolidada d'enguany, que sabeu que el podeu veure en complet al web de la Secretaria General. Va acabar el gerent informant de la implantació del teletreball a centres i campus. En el torn de paraula vaig tornar a traslladar-li totes les queixes i observacions que em fa el personal que ha quedat exclòs, com tècnics de laboratori, personal informàtic dels centres i personal de serveis transferits als campus. Aquestes persones compartint-se les funcions amb personal que sí està autoritzat a teletreballar i per això estan molestos. El gerent va dir que s'estudiarà. Com heu vist, el Consell de Govern va donar somriures a uns i làgrimes a d'altres. Si eres del que t'ha tocat somriure, doncs m'alegre per tu. I si eres del que t'ha tocat llàgrimes, consola pensant que, malgrat que El fil conductor és una pel·li musical, no m'has tingut que patir cantant. Que no serà per a tant? Pregunteu-li a la meva dona si la veieu. Tornen més d'un mes, però abans de tancar vull dedicar-li aquest vídeo i tots els que vindran darrere a una persona que ens ha deixat i que participava activament en la part creativa i en la correcció dels guions d'aquests vídeos. Anna, t'estimem. Ens veiem a l'altre costat. Gràcies.